pocs focs i petits, tot i que el punt de partida era de risc extrem d'incendis. Han tingut el tercer estiu més càlid des de 1970, amb precipitacions que de vegades només han arribat a la quarta part d'allò habitual. A més, les pluges abundants de l'hivern havien fet créixer molt la vegetació. Tot i així, enguany només s'han cremat 70 hectàrees, mentre que la mitjana de la dècada és de 233 hectàrees. També s'han reduït el número de sinistres de 115 de mitjana a només 105. Però, a més, a Medi Ambient posa l'accent en l'efectivitat dels mitjans d'extinció per evitar que el foc vagi a més. És a dir, nosaltres, un 96% dels focs s'han aturat de tot d'una abans que cremassin una hectàrea, en canvi, la resta d'Espanya només ho han aconseguit amb un 63% dels casos. L'únic gran foc d'aquest estiu és el de Cala Xarraca, Eivissa, que va afectar 34 hectàrees, la meitat de tota la superfície cremada enguany. Com que es va declarar a hora de posta de sol, els mitjans aèris no varen poder actuar tot d'una. Actualment estem redactant el projecte de restauració per començar a fer la neteja i posterior reforestació. Sembla que l'incendi de Cala Xarraca, el pitjor de l'estiu, va començar per una negligència d'uns banyistes. La negligència és encara la primera causa d'incendi, seguida del foc intencionat.